És un tercer partit, és un tot o res, no n'hi ha més oportunitats. Avui descobrirem el campió d'aquesta nacional catalana. Atenció a aquesta pèrdua, l'opció d'Aubets. Gol d'Albert Aubets, obre la llauna. El primer gol del partit pel Club Patí Congrés. El gol d'Albert Aubets, la pèrdua ingènua del Cerdanyola, l'opció claríssima i no ha perdonat Aubets. A la primera veiem la repetició, la pèrdua de pilota ingènua. No es pot perdre una pilota en aquesta línia i l'opció ja claríssima en l'1 contra 1. Albert Aubets per iniciar i per obrir la llauna. S'ha de pujar la moral. Sí, desde ya, la moral es importantísima. Atenció que ho tornava a intentar. El pal a la segona, arriba el gol. Gol, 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 gol. Gol del Club Patí Congrés. Gol de Biel Perpinyà, el segon. Estàvem comentant aquesta moral del Cerdanyola, doncs gerro d'aigua freda. Veiem la repetició, el gol, el primer s'estavella al pal, el segon la replega Biel Perpinyà i anota el segon, marca el segon gol. El Club Patí Congrés, Cerdanyola 0, Congrés 2, ho intenta Ignasi López, aquesta sí que fa mal. Espera la ciutat de l'àrbitre, ara el permís i el gol! Gol del Cerdanyola Club Hoquei. Gol d'Albert Hernández. Se'n va celebrar-ho amb l'afició. Retalla a distància Cerdanyola. Jugant Àlex Martínez. Martínez, en esquerra, atenció a la passada de la mort. Reacciona bé la defensa. Reacciona Albert Hernández, la passada per Perpinyà. Martínez. Gol d'Àlex Martínez. Acabava de fer la passada de la mort Àlex Martínez i ha pensat, escolta, si no la notes tu, ja l'enxufo jo. Golaç d'Àlex Martínez, golaç de Martínez, que col·loca el tercer al lluminós pel seu equip. 1-3, veiem la repe, Diego. Pura magia, otra pérdida innecesaria y una definición exquisita. Gangonells, Arnau Gangonells, Salelles, Gangonells. Esperant el permís de l'àrbitre, el té ara. Gangonells al xut i el gol! Gol d'Arnau Gangonells! És el seu 8è gol! És el seu 8è gol en aquests play-offs. Arnau Gangonells retalla distàncies. 2-3. I aquí veiem la repe, com l'ha llançat Diego. Perfecto, al ángulo, a la escuadra. Perfecto. Martínez amb Hernández. Altre cap Hernández. Martínez ha de provar el xut. Martínez! Apareix el porter, l'ha tornat a tenir Cerdanyola. Arnau Ventura sota pals amb la intervenció espectacular. Aquest xut de David Martínez. 16 segons. La pilota viva, Ignasi López. López torna a provar-ho, torna a aparèixer el porter. Tot el Patí Congrés defensant, tancadet. Queden 6. 6 segons. Cerdanyola, Ignasi López. López torna a la passada cap enrere i aquí s'acabarà. L'última acció. Sona el xulet. I la victòria i la bogeria. La victòria i la bogeria esclata per part del Club Patí Congrés. L'abraçada, la pinya de tota la plantilla, de tota l'afició. I és que el Club Patí Congrés és nou campió de la nacional catalana i és nou equip de l'hoquei plata.